Vendrei! Dani, mira ahora el plano si te ha agradado o no. Vale, vamos bien. Sabéis que en una escuela ya ha costado la... Sí. Al costat de vale, la Vallella. Ah, sí, em veia més de la que va estar amb el meu fill. Vale, perquè el teu és més petit, però ja va fer blanques també. Sí, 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 només per tenir l'àudio, després jo... Bueno, igual que ell, ja ha fet blanques. Ja està, ja està. Ja està. Ja està. Ja està. Ja està.